La residència d'avis de Solsona, l'Hospital Pere Martí i Colomers, ha registrat 5 noves defuncions per Covid-19 entre dimarts i dimecres. En total, la xifra de morts s'eleva a 12 des que es va detectar el brot a finals del mes de desembre. L'Ajuntament de Solsona assegura en un comunicat que ara, quan fa els 14 dies de la seva detecció, el brot es troba en el seu punt més àlgid. Pel que fa al personal, aquest dimecres s'han realitzat proves PCR a 4 treballadores que finalitzaven l'aïllament i el resultat ha estat negatiu i, per tant, es podrien reincorporar. A més, en els darrers dies s'ha contractat més personal per fer front a les baixes, ja que en total s'han infectat un 57% de la plantilla. Paral·lelament, els usuaris del centre comencen a recuperar progressivament les seves activitats en petits grups. A la capital del Solsonès, les dades continuen empitjorant. L'índex de risc de rebrot es troba en els 1.676 punts i la taxa de reproducció de l'epidèmia és d'1,51. Entre aquest dilluns i dimarts, el centre sanitari del Solsonès ha diagnosticat 41 nous positius i aquest dimecres s'han fet 67 proves més. Des de l'ENS es tem que aquestes xifres encara no representin el pic de contagis, sinó que les dades més elevades podrien manifestar-se la setmana vinent.